Obvies. Hola, em dic Elena Puerta d'Asca i és... I torna... M'he repetit. Veus? Com m'ho has dit, m'he liat. Hola, em dic Elena Puerta d'Asca. Em dic Elena Puerta d'Asca i estudio el primer grau d'infermeria a la Universitat Rovira i Virgili de Tortosa, campus Terres de l'Ebre. Aquest vídeo em dic Elena Puerta d'Asca i estudio el primer grau d'infermeria a on? Aquest vídeo l'estic realitzant... Hòstia puta, ja! Allí és on m'he preparat amb els estudis de batxillerat. Hòstia, que no és preparar-se, que és estudiar-los. Saps? Va, tot bé. El meu desig era realitzar uns estudis universitaris plenament en català. Hòstia, que has tirat la cadena! Ja estava bé. Des de ben xicoteta volia... És que les campanes me despisten, saps? Al campus Terres de l'Ebre. Estic realitzant aquest vídeo per a l'assignatura de TIC, Tecnologia i dit... No, és que no ho veig així. Va, hola, em dic Elena Puerta d'Asca i estudio el primer d'infermeria a la Universitat. Hola, què tal? Pots anar? Va, no, falta.